Hola, som Gerard Montanyà i Carlos Pla i ara us farem una breu explicació sobre la nostra Passive House. El primer de tot, la nostra casa que hem dissenyat està a Sant Antoni de Calonge, a l'Avinguda de la Unió, i té dues plantes, les quals la planta de baix té una terrassa, una cuina-menjador, una sala d'estar, un dormitori per convidats, un bany, una entrada, un garatge i un safareig. A la part de dalt hi ha una terrassa, un dormitori principal amb el seu propi bany, també té un dormitori infantil, un petit balcó, un despatx i una altra terrassa. I després té un bany principal. A la part de les escales té un doble sostre i està tot amb vidre. La paret està de vidre. L'hem orientat de tal manera cap al nord en què a l'hivern, quan el sol està més baix, toca a la part de el menjador i la sala d'estar, que està amb una vidriera, i toca el sol, el qual entra i fa un efecte cova. L'hem orientat de tal manera que a l'estiu, que toca el sol més fort, faci el porxo, faci ombra a la part de la sala d'estar menjador i no s'escalfi tant. I, com he dit abans, crear un efecte cova. Hem tingut en compte molts aspectes, sobretot d'orientació, també de material, que després ho explicarem, i, per exemple, les finestres hem comptat que un detall que s'obrin cap endins, ja que si s'obren cap a fora no tanca i no fa un efecte hermètic suficient. També hem tingut en compte tots els punts que ha de tenir una casa passiva, el tema de ventilació, l'orientació de les habitacions i tot en conjunt. Focalitzant-nos més en la part de les energies, la nostra casa serà autosuficient i constarà de plaques solars, les quals hem calculat aproximadament que el seu cost serà, recuperarem els diners que ens han costat, serà amortiguat, per així dir, en uns 10 anys. En total, fent un càlcul sobre les coses que utilitzem dia a dia, així com el forn, el microones, la televisió, hem calculat que a l'any gastaríem uns 218.000 kWh d'energia, necessitaríem, i aquesta energia seria proporcionada per aquelles plaques solars. Quan parlem del material de la casa, hem utilitzat adobe, que és com terra, un material així que s'utilitzava antigament, i l'hem utilitzat perquè té molts avantatges i ara les explicaré. Té una gran capacitat tèrmica, altes prioritats higienotèrmiques, sobretot les males olors i tal, és molt difícil que entrin per la seva consistència, un gran comportament acústic, no crea ecos i és molt hermètic sonorament. Això és molt important i és molt diferent a les altres, és que té una alta resistència al foc, per tant la nostra casa és molt difícil que quedi incendiada. També té el mínim impacte ambiental, perquè la nostra casa, per exemple, l'hem situat hipotèticament en un lloc on antigament hi havia una altra casa o una edificació que no es va acabar de construir. I a l'estar feta en formigó porta ja bastants anys de ruïda. Però en el nostre cas no tindria impacte ambiental si al final la nostra casa es derrumbés o el que sigui, acabaria fusionant-se amb la natura i això faria que no tingués impacte mediambiental. A més, és un material gratuït, per així dir-ho, el treus del terra i de fàcil construcció comparat amb els altres. També utilitzarem la calefacció mitjançant el terra radiant, ja que trobem que és una energia, un tipus d'energia renovable que pot anar molt bé en el nostre disseny. Parlant sobre les finestres, ja que és un punt molt important a tenir en compte en les Passive House, hem constat d'unes finestres de material PVC, ja que ens hem informat, és un material sostenible i amb un triple vidre per tema acústic, tema hermètic, que ens hem informat i creiem que és el millor tipus de finestres. A més, com ha dit el meu company, amb el material de terra, la construcció, el tema acústic està molt controlat i amb aquest tipus de finestres també ho estaria. Hem après molt fent aquest treball, ja que ens hem informat molt sobre les cases passives i hem gaudit molt fent el nostre disseny i tenint en compte tots els punts d'una casa passiva. Moltes gràcies. Adéu.